Unanimitat en el ple de l'Ajuntament de Terrassa per expropiar temporalment els habitatges buits no cedits pels propietaris. La sessió plenària també aprova per consens informar i assessorar els afectats per les clàusules sòl. La campanya comunicativa sobre la municipalització de l'aigua genera el debat més agre. La demanda d'energia va en augment i les empreses cada vegada estan més preocupades per l'eficiència. Volen evitar col·lapses per sobrecàrrega de les línies i reduir les pèrdues que es produeixen des del lloc on es genera fins allà on es consumeix aquesta energia. La Universitat Politècnica i l'empresa SBI Connectors posen en marxa a Terrassa Amber, un centre de recerca únic a Europa per fer assajos elèctrics d'ultraalta tensió. El Terrassa Futbol Club vol recuperar les bones sensacions contra el Granollers aquest diumenge a l'Olímpic a partir de les 12 del migdia. L'objectiu és recuperar la distància perduda amb els llocs de play-off d'ascens, ara a 5 punts. Raillo és l'únic dubte pel tècnic Agustín Vacas. Què tal? Benvinguts. Molt bona tarda. El ple del mes de gener de l'Ajuntament de Terrassa ha aprovat una campanya per explicar els beneficis de la gestió directa de l'aigua. Es dissenyarà i executarà una acció comunicativa adreçada a la ciutadania. Partit Popular i Ciutadans hi han votat en contra del segon acord perquè la consideren partidista. Per la seva banda, el PDeCAT s'ha abstingut perquè encara no se sap si serà sostenible. PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP han aprovat en aquest primer ple de l'any una proposta de resolució presentada conjuntament que vol dissenyar una campanya comunicativa per explicar el compromís polític de l'Ajuntament per assolir la gestió directa del servei de l'aigua. La moció contempla dos punts que s'han votat per separat. El primer expressa l'autonomia i sobirania del ple per prendre decisions democràtiques sobre la forma de prestació de qualsevol servei públic. Aquí, els 7 partits polítics amb representació a l'Ajuntament han votat a favor. Les discrepàncies han arribat en el segon punt, el que parla de dissenyar una campanya comunicativa per informar la ciutadania de la finalització de la concessió, els arguments i les dades que justifiquen assolir la gestió directa, els casos de municipis que també han apostat per aquest model i explicar les accions que l'empresa concessionària ha intentat per condicionar, entorpir i judicialitzar el procés. En aquest punt, PP i Ciutadans han votat en contra. És a dir, amb aquesta campanya vostès explicaran el que volen i únicament allò dolent que vostès consideren que ha fet Mina Pública. I ja està. I no explicaran res més. Això és informació pública, imparcial i de qualitat? Amb això s'ha de destinar els calés públics d'aquest Ajuntament? Explicar únicament una via? Escolti'm, expliquin-les totes i el Partit Popular estarà d'acord en fer aquesta campanya d'informació. Lo primero que queremos denunciar es que se está instrumentalizando la institución en favor de una idea política. Ustedes a título individual o los partidos de manera individual pueden defender lo que quieran, pero el Ayuntamiento, evidentemente, una campaña informativa tan sesgada, una campaña informativa que no contempla todas las variantes y las implicaciones de lo que tiene la finalización del proceso del agua, realmente es una campaña partidista y no institucional. Convergència s'ha abstingut en aquest punt perquè abans d'optar per un model o un altre vol conèixer els resultats de la Comissió Tecnico-Política dels informes d'eficàcia i eficiència i l'impacte que la decisió tindrà sobre els treballadors. El mes de juliol la senyora Sirvenya es va avançar per dir i si aquests informes diguessin que és sostenible des de la perspectiva econòmica, vostès estarien en cor o es veurien en cor de votar a favor d'un sistema de gestió directa? I li vaig contestar el mes de juliol que sí. I reitero aquí que sí, però el que sí que pensem des del PDeCAT és que estem començant la casa per la teulada. Les 4 formacions que han presentat la moció han defensat que l'Ajuntament té dret a explicar la seva versió de la mateixa manera que Mina defensa la seva gestió en cada rebut de l'aigua i en altres suports propagandístics. Defensem la gestió directa perquè creiem que és l'opció més sostenible en termes financers, perquè és l'opció més eficient en termes econòmics, perquè entenem que és l'única que garanteix un control popular de la gestió de l'aigua, perquè millora les condicions laborals de les treballadores, perquè a més garanteix la sostenibilitat ecològica i per tant tenim el dret com a Ajuntament de fer una campanya que prediqui aquests valors, que són els que defensem políticament, només faltaria.
vostè no passeja per Terrassa, no veu els autobusos, no obre el diari, no veu els editorials i no veu l'absoluta ofensiva mediàtica d'una part. I el deure dels representants de les terrassenques i els terrassencs és defensar els interessos dels terrassencs i, per tant, explicar-los l'altra versió dels fets. Quina és? Doncs que s'ha acabat una concessió de 75 anys d'un servei públic, que és el més normal del món. De concessions s'acaben cada dia. I que aquest Ajuntament és l'únic habilitat per prendre una decisió sobre la gestió de l'aigua. Veiem que hi ha factors que ens poden pressuposar o ens poden imaginar que la gestió directa pot ser la que pot defensar millor els interessos generals de la ciutadania de Terrassa. Perquè una gestió directa no requereix que hi hagi uns beneficis que s'emparen a unes butxaques privades. Perquè una gestió directa permet que l'Ajuntament decideixi quins són els mecanismes de transparència i participació sobre aquests espais. I la gestió indirecta no ho pot fer. I creiem que cal que la ciutadania també ho sàpiga, i efectivament, i no només rebi la informació que arriba a través de la factura de mina. I és bastant senzill, i jo diria que bastant serè d'entendre. És una voluntat política d'una majoria del ple. Per tant, escolti'm, això és la democràcia, a vegades es té la majoria i a vegades no es té. En aquest cas, vostè no la té. Pregunta quan es començarà la campanya. La campanya començarà de seguida que es pugui, i de seguida que es pugui per poder contrarrestar, com també s'ha dit, aquesta campanya que ja fa temps que ha iniciat Mina per defensar els seus propis interessos, amb els beneficis del propi servei, com deia la senyora Sirvent. Fins i tot el mateix Jordi Ballar ha contestat una interpel·lació directa del portaveu de Ciutadans. González ha comptabilitzat tots els tuits de l'alcalde i en especials els que s'han referit a l'aigua. I això d'alguna manera posa de manifest que vostè està obsessionat amb mi i està obsessionat amb atacar-me. No ha parlat en cap moment de l'aigua, quin és el seu model, parli en positiu, construeixi, no estic tan obsessionat amb el PSC ni estic tan obsessionat amb mi. Escolti, perquè vostè al final està fent exactament el mateix que estan fent els poders econòmics de la ciutat, està fent exactament el que estan fent les multinacionals de l'aigua, que és atacar, que és insultar, que és mentir, que és difamar, exactament el mateix. I per això la necessitat de fer aquesta campanya i d'explicar als ciutadans amb tota transparència quines són els mètodes de tota aquesta gent. Perquè aquesta gent, a part de tot el que s'ha explicat, que envien informació a les cases, que expliquen el seu model molt clarament, també estan dient molt clarament que estan disposats a fer el que sigui per aconseguir el seu objectiu. Això m'ho han dit a mi. I tot això s'ha d'explicar i la ciutadania ha de saber què està passant en aquest moment. I per això farem aquesta campanya democràticament amb 20 de 27 regidors. El disseny i l'execució de la campanya s'ha aprovat i té una partida al pressupost municipal de 150.000 euros. Dins l'àmbit de seguiment i control de la gestió d'altres òrgans del govern. On s'hi ha hagut unanimitat ha estat en l'acord per expropiar temporalment habitatges buits no cedits pels propietaris. El text contempla que si en el termini d'un mes no s'acredita que el pis està sent habitat, l'Ajuntament iniciarà el procediment d'expropiació forçosa que estableix la llei. L'Ajuntament instarà els propietaris d'habitatges buits que els hi cedeixin per destinar-los a habitatge social. És una proposta de resolució presentada pel PSC al ple de gener i que ha estat aprovada per unanimitat. Segons el text, si en el termini d'un mes no ho fan i tampoc no acrediten un contracte que certifiqui que el pis està sent habitat, l'Ajuntament iniciarà el procés d'expropiació forçosa que estableix la Llei de Protecció del Dret a l'Habitatge, aprovada pel Parlament de Catalunya. Per aquest any, el consistori preveu incorporar 200 pisos buits al parc d'habitatge social. I és que a la ciutat, gairebé 900 famílies han sol·licitat un lloguer assequible a serveis socials, mentre hi ha constància de 1.057 habitatges buits, dels quals 665 estan ja en condicions d'habitabilitat immediata. El consens de la proposta de resolució, però, no ha estalviat el debat. La deixadeixa que tenen aquests propietaris ens ha portat a problemes de cohesió social i planificació de la ciutat. El poder disposar, quan ells no donen el consentiment d'aquesta eina, ens donarà l'oportunitat de posar ordre. I que sigui aquest Ajuntament i la resta d'Ajuntaments de Catalunya els que decideixin quines persones són les necessitades segons els reglaments i què han d'anar a aquestes vivendes. Creiem que és una problemàtica de molta profunditat i de molta complexitat. Creiem que el que realment ens hauria de preocupar a tots plegats és que més enllà de poder generar determinats titulars, més o menys interessants, més o menys impactants, és com aconseguim garantir que aquests instruments els podem aplicar realment i sobretot com podem garantir que assolim els objectius i els efectes que d'alguna manera perseguim. No entenc per què presenten aquesta proposta de resolució. La votarem a favor, evidentment, només faltaria per responsabilitat i perquè evidentment hi creiem i en el Parlament evidentment vam votar a favor.
Però vostès governen. Vostès governen. Hi ha una llei que està aprovada, vostès l'han d'aplicar. Recordem que si ho porten al ple no tenen majoria al govern. I si no s'hagués aprovat, no aplicarien la llei, l'aplicarien igualment, no? Ho farien igualment. És una mica contradictori. Tenint en compte el parc d'habitatges buits que hi ha a la ciutat de Terrassa i el dèficit de lloguer social que estem patint, una mesura enèrgica com aquesta d'expropiació d'ús temporal d'habitatges és absolutament necessària. No només per una motivació exclusivament social, que per si mateixa ja es justifica, sinó també pel perjudici que suposa pel conjunt de la ciutat i de la convivència urbana el fet de tenir habitatges buits que de vegades poden ser objectes d'ocupacions especulatives i incíviques. Aquest dret mai quedarà garantit mentre sigui possible fer negoci amb un dret fonamental. El que s'està permetent és fer negoci amb l'habitatge, que és un dret fonamental, i per tant hi ha uns pocs, que s'estan enriquint amb un dret fonamental, i mentre això segueixi succeint mai revertirem la situació actual. És una llei que per fi deixa de banda la qüestió de la confrontació competencial entre administracions i que no s'utilitza per fer política demagògica. És una llei útil, la llei 4/2016 és una llei que utilitza les eines de què disposa la Generalitat i aquest Ajuntament i els Ajuntaments de Catalunya per poder o per intentar millorar la vida dels ciutadans de Catalunya i en aquest cas de Terrassa. El programa d'increment d'habitatge social costarà 1 milió d'euros que assumiran a parts iguals Ajuntament i Generalitat. L'acord contempla també que es continuïn multant els grans tenidors en pisos buits durant més de 2 anys i dona suport al conveni de corresponsabilitat de les companyies subministradores d'energia signat pel govern, les diputacions i entitats municipalistes. I una cosa més del ple municipal ordinari. El primer de l'any de l'Ajuntament de Terrassa, hi ha hagut acord per assessorar jurídicament els afectats per les clàusules sòl. L'Ajuntament oferirà sessions informatives i serveis gratuïts de consulta als afectats i demanarà també al Col·legi d'Advocats que en etapes avançades del procés judicial els garanteixi un bon assessorament. El ple ha donat suport gairebé unànime a la proposta de resolució de Terrassa en Comú per informar i acompanyar jurídicament els afectats per les clàusules sòl. Només el PP ha votat en contra o s'ha abstingut en alguns punts perquè hi ha vist posicionaments ideològics. La proposta arriba un mes després que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea sentenciés que els bancs hauran de tornar i amb caràcter retroactiu els diners que han cobrat de més. Segurament tots els processos d'execució hipotecària i desnonaments que hi ha hagut a aquest país gràcies a una llei que el Partit Popular s'ha negat sistemàticament a modificar, la llei hipotecària, podrien considerar-se nuls o il·legals. Creiem que han estat testimonis de tots aquests darrers anys de pràctiques que podríem qualificar com abusives per part de les entitats financeres cap a totes aquelles persones usuàries de diferents serveis bancaris i en concret dels serveis hipotecaris. Malgrat que a efectes pràctics hi ha hagut consens en la proposta, el debat s'ha centrat en el Reial Decret aprovat divendres pel govern espanyol amb la col·laboració del PSOE i Ciutadans. El PSC, però, l'ha qualificat d'abusiu i fins i tot ha expressat el desig que el Tribunal Constitucional el tombi. Una proposta que busca pal·liar els desequilibris, retornar la part més feble d'aquesta relació, una part dels diners que han pagat per amb clàusules imposades. No només parlem de clàusules abusives, desproporcionades, sinó que són clàusules imposades en les que els clients de les entitats financeres, sobretot els particulars, no van tenir oportunitat de negociar-les. Era això o res. Si realment és cert, com ha dit el ministre de Justícia, que ha d'haver-hi una allau a tot l'Estat de més d'un milió de reclamacions per l'abusivitat d'aquestes clàusules, és evident que en Terrassa n'hi haurà moltes. I si n'han d'haver-hi moltes, hem d'estar amatents a l'abast d'aquest servei i donar un servei, evidentment, doncs, justament necessari perquè la gent pugui tirar-ho endavant amb totes les garanties. Les mesures que es proposen amb aquesta proposta de resolució conformen una proposta de mínims tenint en compte l'abast del perjudici generat per les pràctiques abusives que de forma generalitzada han acompanyat els préstecs hipotecaris a l'Estat espanyol. Ens trobem una vegada més amb una impunitat absoluta davant d'una estafa, i torno a repetir la paraula, estafa generalitzada i avalada per les pròpies administracions públiques. Qualsevol persona que cregui que està afectada
és tan fàcil com demanar assessorament a un professional del dret i si no té els recursos li donarà al Col·legi d'Advocats mitjançant un advocat d'ofici que a més té un torn especial en dret hipotecari perquè es pugui informar i pugui accionar quantes demandes o reclamacions consideri oportuna. Fruit de l'acord, l'Ajuntament oferirà sessions informatives i serveis gratuïts de consulta als afectats i demanarà al Col·legi d'Advocats que en etapes avançades del procés judicial els garanteixi un bon assessorament. També el Servei Municipal de Consum demanarà als directors d'entitats financeres que informin els afectats del seu dret a reclamar la devolució que els pertoca. L'eficiència energètica és un dels reptes més importants de la nostra època. En depèn l'economia i, sobretot, el medi ambient. Un projecte únic a Europa, liderat per la UPC, instal·la una torre de 13 metres d'ultraalta tensió que permet millorar, precisament, l'eficiència de les connexions elèctriques d'un 30%. La demanda d'energia va en augment i les empreses cada vegada estan més preocupades per l'eficiència. Volen evitar col·lapses per sobrecàrrega de les línies i reduir les pèrdues que es produeixen des del lloc on es genera fins allà on es consumeix aquesta energia. La Universitat Politècnica i l'empresa SBI Connectors posen en marxa a Terrassa Amber, un centre de recerca únic a Europa per fer assaig elèctrics d'ultraalta tensió. Les instal·lacions compten amb un generador de més de 13 metres d'alçada i 14 tones de pes que permet realitzar proves per detectar on, quan i per què es produeixen pèrdues d'energia durant el transport i canviar el disseny dels connectors fins a aconseguir reduir aquestes pèrdues en un 30%. Aquest equip és únic a Espanya i a Europa perquè treballa una tensió d'1.400.000 volts. El més potent fins ara arriba al 1.200.000 i és de corrent continu, la majoria de corrent altern. Només es posa en funcionament per fer proves dels components, però aquest dijous les càmeres han pogut enregistrar una prova a petita escala dels efectes de la sobrecàrrega d'una línia elèctrica. És un efecte de descàrrega que a les línies produeix pèrdues, produeix interferències electromagnètiques, produeix generació de productes químics, és a dir, tota una sèrie d'efectes indesitjats i que, per tant, quan fem el disseny dels nous components que van a les línies d'alta tensió, els dissenyem perquè aquest efecte no passi. Aquest centre està gestionat per la UPC, transferirà tecnologia i coneixement de la universitat a l'empresa i dissenyarà nous components més eficients. Els seus productes serviran per connectar les grans línies elèctriques entre països. Els primers aparells ja estan operatius a Oregon. Aquest dijous s'ha celebrat a la Cambra de Comerç de Terrassa una nova sessió del debat Cambra Activa, orientada en aquesta ocasió a fer una anàlisi i reflexió sobre com l'evolució social i els canvis tecnològics incideixen en l'empresa del segle XXI. Aquesta sessió ha comptat amb la participació del llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses, Marc Carrillo, el catedràtic d'ESADE, Josep Francesc Valls, i el periodista especialitzat en comunicació institucional, Toni Aire. La periodista Nàtia Dell ha estat l'encarregada de moderar el debat. La implementació i l'ús global de les noves tecnologies han condicionat la dinàmica d'un nou model de societat i han transformat els processos de comunicació d'una societat cada vegada més interconnectada. Des de la perspectiva social s'han generat nous espais públics interactius i nous comportaments per part dels ciutadans que troben en les xarxes socials nous canals de debat i participació. Aquesta sessió de debat ha estat adreçada a empresaris, directius, professionals, representants institucionals i també periodistes. Som aquí, però aquesta flexibilitat... La seu d'Iniciativa per Catalunya Verds de Terrassa ha acollit aquest dijous la darrera sessió de les jornades Venim de lluny, construïm la nova esquerra. La trobada ha estat organitzada pels ecosocialistes locals i ha comptat amb la participació de l'eurodiputat Ernest Urtasun, portaveu nacional de la formació. Sota el títol Cap a on anem, Iniciativa per Catalunya Verds davant la construcció del nou subjecte polític, Urtasun ha abordat el procés que viu el partit i el moment actual per a la creació d'un nou espai polític. Els participants han reflexionat sobre els reptes que planteja la situació política actual, així com les oportunitats que ofereix. El procés participatiu, com sabem, sempre hem parlat...
Política Demòcrates de Catalunya Terrassa ha organitzat aquest dijous al vespre una conferència que ha anat a càrrec de Carles Brugueroles, economista, membre del Consell Demòcrata Nacional i fins fa poc, fa pocs mesos, tinent d'alcalde d'Economia de Sant Cugat del Vallès. La xerrada estava marcada en la campanya Demòcrates pel Sí per tal de donar arguments a favor de la independència de Catalunya. La conferència ha portat com a títol Economia del procés català, què cal saber? L'acte s'ha fet al Casal Cívic de Canaurell, a la plaça del Tint, i ha estat obert a tothom. Al final de la intervenció del ponent s'ha fet un breu torn de preguntes. Sí, fem això. Anem a fer referència. El Terrassa Futbol Club vol recuperar les bones sensacions contra el Granollers aquest diumenge a l'Estadi Olímpic, en partit que juga a les 12 del migdia. Hi ha canvi d'horari. L'objectiu és recuperar la distància perduda amb els llocs de play-off descens, ara a 5 punts. Raillo és l'únic dubte pel tècnic Agustín Vaques. El Terrassa Futbol Club ha passat pàgina a la derrota contra el Sant Andreu, que va posar fi a la ratxa de 9 partits sense perdre i només pensa en el partit de diumenge contra el Granollers. L'objectiu no és un altre que recuperar la distància perduda amb els llocs de play-off descens, ara a 5 punts. Els d'Agustín Vaques són molt regulars a casa i ho volen demostrar contra un rival que ha anat de menys a més a la competició i que ve de golejar la muntanyesa. A més, hi ha el precedent de la primera volta, quan els del Vallès Oriental es van imposar per la mínima. Tot i les baixes del Granollers per sanció, manté el seu perill en tasques ofensives. A nivel ofensivo tienen jugadores que juegan bien, que tienen velocidad, que tienen gol y sí que es verdad que defensivamente pues están teniendo problemas en una serie de partidos. Pues, bueno, intentaremos, como te digo, explotar esos puntos débiles que puedan tener y minimizar al máximo sus puntos fuertes. Granollers ve de guanyar 3 a la muntanyesa, ve fort. I bueno, nosaltres intentarem fer el nostre partit, de tindre la possessió i intentar guanyar des del primer minut i bueno, esperem que ens surti un partit rodó per aproximar-nos a la zona d'alt. Per aquest partit, Vaques podria convocar les dues noves incorporacions, Eder i Pol Ballesteros. Per al tècnic del Terrassa, els dos davanters poden aportar molt, tot i la falta de ritme de competició. Paul había estado lesionado y llevaba jugando los dos o tres últimos partidos en Masnou y bueno, y Eder sí que es cierto que no ha tenido minutos este año en Cornellà, pero bueno, yo creo que sí, viéndolos entrenar estos dos o tres días que llevan con nosotros, yo creo que podrían estar en el equipo en cualquier momento, quizá no de inicio, pero bueno, yo creo que el ritmo, si has estado entrenando a un buen nivel y de hecho lo han hecho los dos, pues yo creo que se coge muy rápido. Raillo és l'únic dubte, ja que no ha estat del tot recuperat de les seves molèsties. El partit contra el Granollers canvia d'hora i es jugarà excepcionalment a les 12 del migdia. El dirigirà Juan Manuel Martín Varas i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I abans de parlar de natació, recordar-los que avui tenim quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo, el Natació Terrassa, que juga contra el Club Natació Barcelona. El conjunt agarenc que hauria de guanyar per passar a les semifinals. Recordin que aquesta Copa del Rei es disputa a la piscina del Club Natació Sabadell. I l'èlit de la natació catalana necessita el Campionat de Catalunya Absolut Open a les instal·lacions del Natació Terrassa. Serà del 3 al 5 de febrer i participaran més d'un miler de nedadors, entre els que figuren olímpics que van participar als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El Club Natació Terrassa organitza per desè any consecutiu el Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació. Serà els dies 3, 4 i 5 de febrer, tres jornades on es podran veure en acció les figures de la natació catalana. Al ser una competició open, també hi haurà representants dels clubs espanyols i també de l'estranger, concretament de Dinamarca. En total, 520 nedadors procedents de 59 clubs, entre ells 11 olímpics que van participar a Rio de Janeiro. A falta d'un llistat definitiu, s'espera la presència de Mireia Belmonte, Judit Ignacio, Jessica Vall, Marc Sánchez i l'agarenc Albert Puig, entre altres. El Campionat de Catalunya serà la segona competició de la temporada en piscina de 50 metres i serà un bon test de cara a l'Open d'Espanya, que tindrà lloc a l'abril a Pontevedra. D'aquí han de sortir les mínimes per al Campionat del Món de Budapest, la gran cita internacional d'aquesta temporada. Sempre ha sigut crec que una de les coses diferencials d'aquest campionat ha sigut el moment del campionat. Crec que és una de les dates on podem gaudir dels nostres esportistes. És unes dates on
serveix com orientació o preparació per pròxims objectius importants. L'equip anfitrió participarà amb 48 nedadors de les categories absoluta, júnior i infantil, amb dos objectius ben diferenciats. Nosotros utilizamos este campeonato con dos vías. Una, como comentaba Cristina, por un tema más formativo, ¿no? Aprovechamos el único momento de la temporada que podemos cobijar a infantiles junior absolutos. También incorporamos a Sara Gascón y a José Antonio, que son dos referentes a nivel internacional de natación adaptada. El año pasado fuimos terceros a nivel de clasificación conjunta. Y como siempre, yo me adelanto un poco o tiro un órdago, intentaremos siempre mejorarlo, ¿no? Ya tenemos más participación, creo que tenemos un equipo tanto en masculino como femenino de más nivel. Y todo lo que nos esté en nuestra mano, que será la participación de finales, creo que aumentará bastante. Y creo que a nivel de medallas también, también podemos mejorarlo. Club Natació Sant Andreu i Club Natació Sabadell surten com a favorits a ocupar les dues primeres posicions. El Campionat de Catalunya és també el 27è Trofeu Ciutat de Terrassa i 20è Memorial Jaume Cardellach, prova inclosa en el Circuit Català de Trofeus de la Diputació de Barcelona. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa El Sumarí ha estat aquest divendres a la Galeria d'Art i Exposicions Tigo Migo, al carrer Vivaret. El magazín, conduït per Mariona Tomàs, ha tractat en les seves dues hores d'emissió diversos temes, en especial els dedicats a l'art, i també s'ha centrat en els comerços de la zona del Vapor Gran. Un dels protagonistes ha estat el director de Tigo Migo, Paulo Cacais, el qual ha estat entrevistat sobre les activitats i exposicions que es duen a terme en aquest centre. També han passat pel programa diversos artistes, com ara la pintora Anna Taratiel, Carme Aliaga i Joan Ignasi Ros. Una altra de les entrevistades ha estat Susana Gibert, directora de l'Espai G d'Art del carrer de la Palla, local que celebra els 20 anys de la seva existència. D'altra banda, representants de l'associació Amics del Vapor Gran Plaça Nova també han fet acte de presència al submarí, on han explicat el tarannà comercial de la zona. Sí. I llavors, bueno, a part de la galeria, i bueno, moltes vegades la gent que fora perquè no hi ha cap més a dintre, que dic al local, a vegades també s'hi ha gent millor. No sé, quan ve ella, ho sabeu tu, aquella sala, la fotarem... Això s'entén i per tant també agraïts per... Desitjar-los que passin molt bon cap de setmana. Ho deixem aquí. Fins aquí l'informatiu al dia. Tornem dilluns. A reveure. Bona tarda.